Aquesta és l'Escola Pública d'Amposta i aviat, l'any que ve, es convertirà en Institut Escola. És un dels 25 centres de tota Catalunya que s'hi convertiran durant el curs que ve. Així ho va anunciar el Departament d'Educació. Avui entrem per descobrir quins canvis suposarà això a nivell logístic i de personal al Connecticut. El Departament d'Educació doblarà el nombre d'instituts escola a Catalunya. Si fins ara n'hi havia 28, al curs vinent se n'afegiran 25 més. Un d'ells serà a Amposta, al Montsià, l'única comarca de l'Ebre que no en tenia. I són afortunats perquè hi ha 200 centres arreu del país que també aspiren a tenir aquest model. Roger Font, company de Canal Terres de l'Ebre, bona tarda. Per què hi ha tant interès a tenir un institut escola? Què és el que implica? Bona tarda, Pere. Doncs principalment implica aquesta formació continuada, implica evidentment tindre més infraestructura i segurament més professors. De fet, avui estem dins d'aquest centre, d'aquesta escola que es convertirà en Institut Escola el proper curs i tenim aquí a la seva directora, la Vicky, primer de tot. Bona tarda. Hola, bona tarda. Vicky, com rebeu aquesta notícia de que us convertireu al curs que ve en Institut Escola? La veritat és que tota la comunitat educativa estem contents i ho veiem com una gran oportunitat a nivell pedagògic, no? Perquè és l'oportunitat de poder oferir la formació continuada des de P3 fins a quart d'ESO, és a dir, dels 3 anys als 16 anys, l'oportunitat de tirar endavant un projecte pedagògic comú que, tot i que estigui clarament diferenciat entre primària i secundària, dona una continuïtat el que és la formació, val? Sí, sembla el que farem ara, mentrestant anirem caminant per aquí, pels passadissos del centre, per veure una mica com és aquest centre. Tindrà capacitat per acollir o s'haurà d'ampliar? Bueno, la nostra secretària, la Sabrina, vos explicarà perquè estem pendents. En un principi, per al curs que ve, creiem que hi ha capacitat d'espai, val? Per als propers s'hauran de fer alguns canvis, sí. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès, Vicky. Aquí tenim a la secretària, com dèiem. Bona tarda. Bona tarda. Explica'ns quins canvis s'hauran de fer i què suposarà això per al centre. També suposa més professors, no? Sí, bueno, en principi hi haurà un increment de plantilles, però serà gradual, ¿vale? Perquè este curs vinent farem primer d'ESO, el següent serà primer i segon, després primer, segon, tercer, i després primer, segon, tercer i quart. Encara no sabem quanta plantilla ens donaran. I també ens hem de reunir en el departament per temes d'equipament, d'aules, perquè tampoc sabem la normativa de l'ESO, el que diu. Déu-n'hi-do, ara mateix, no sé si, quants alumnes hi ha en aquest centre ara? Ara hi ha 398 alumnes. 398, dels quals els que ara estan fent 6è de primària passaran a fer primer d'ESO el curs que ve. Sí. Doncs nosaltres el que farem ara, moltes gràcies Sabrina per haver-nos atès, és entrar dins de la biblioteca perquè no només són els professors i el centre com a tal qui rep aquesta bona notícia, sinó que també l'AMPA, que té molt a dir. Bona tarda, Anna, la seva presidenta. Què tal? Bé, molt bé. Anna, explica'ns com rebeu aquesta notícia de tindre aquesta formació continuada d'ESO en aquest centre educatiu a partir de l'any que ve. Bueno, va ser una sorpresa, primer que res, i després va ser una molt bona notícia. Esperàvem a veure les famílies com responien, però la veritat és que les famílies han estat encantades perquè, clar, poder pensar que uns fills entren en aquesta escola i poden tenir una continuïtat i continuar un projecte que s'inicia des dels 3 anys, doncs és, bueno, dona molta tranquil·litat, la veritat, com a famílies. Moltíssimes gràcies, Anna. Cal preguntar també què suposarà això a nivell logístic i d'organització d'activitats per l'AMPA, perquè significa que s'amplia, no? Sí, clar, ens dona, no?, una oportunitat de cara a créixer, el fet de que els pares, no?, es puguin implicar molt més, perquè, bueno, tenim, doncs, que és del 13 als 16 anys, doncs, oportunitat de cara a fer nous projectes, doncs, noves xerrades, no?, ja iniciades, no?, en l'etapa de primària, però bueno, continuar-les, doncs, de cara a secundària i créixer, vull dir, com a AMPA, no? Més oportunitat de que els pares puguen estar. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès i cal dir una última cosa, aquest centre ara mateix és municipal, però quan es converteix en institut escola serà municipal, però també hi tindrà a dir el Departament d'Educació. Tenim aquí a la regidora d'Ensenyament, bona tarda. Bona tarda. Què suposarà això per a l'Ajuntament? Haureu de fer un conveni amb el Departament? Bueno, això mos ha dit el Departament, però és cert perquè no és el primer institut escola que hi ha a Catalunya, per tant, se farà igual que en altres instituts escola, se farà un conveni
en el qual el departament aportarà una quantitat de diners per a poder tirar endavant aquest projecte. I l'Ajuntament, per supost, continuarà apostant per la part que li toca, fent tot el que ha anat fent fins ara, les reformes, i perquè l'escola, l'institut d'escola en aquest cas, vagi creixent. Moltíssimes gràcies, Inés, per haver-nos atès també. Ja ho veieu, aquest centre educatiu que d'aquí poc, de fet, quan comenci el nou curs, ja serà institut-escola, igual que 25 més que s'afegiran juntament amb aquest. Aquí a Amposta serà el primer públic de la capital del Montsià. Hem d'imaginar que la resta estaran igual d'il·lusionats que aquestes persones que ens has presentat. Moltes gràcies, Roger.